Bueno, avui us solucionarem, però clar, si no pot venir un assaig, podrà fer la representació. No sé, això és cosa seva, és que l'he sortit feina últimament, no sé. Bueno, feina de cambrer. De cambrer, sí. Mira, jo crec que el millor... O sigui, si avui ja no pot venir el primer assaig, ho he convidat, eh? Tu estàs amb la companyia aquesta del Parc Chester, no? Sí. Doncs no sé, busquem una substitució. Ets de... Busquem una substitució, bueno, busques algú d'un 30 o 40 anys, vale, que sigui un que guaperes. Sí, el Santi, no ho sé. Sí, vale. Hola, hola, eh? Què tal? Hola, Carme, com ets? Què tal? Hola, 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 Sí, ja. Què tal, Carme? Has de ser molt de xerri, no? Sí. Aquí, per mi? Aquí, per mi. Sí. Bueno, amb tu, que només ens hem parlat per WhatsApp, i aquell dia per telèfon, que jo no tenia cobertura, no? Ja s'ha llarga el dia. Sí, un momentet. Bueno, Glòria, també l'agraeixo moltíssim, eh? Perquè no saps el que costa en el món dels actors trobar un actriu de la teva edat. És, o sigui, la gent aquesta edat és una professió massa molt, no? Sí, sí, l'agraeixo molt, eh? Que vagis aquest personatge. Bueno, us coneixeu, doncs, entre tots, us heu presentat, no? Sí. Seiem, on sigui. Sí, perquè ara ve el Jordi. Us explicaré unes coses, si podeu saber com vulgueu. Hola, Jordi. Hola. El Bosch, el Jordi Bosch, que no pot venir. No hi ha un problema a casa, ja està a l'ampista, no pot venir. No t'ha trucat, és que t'ha trucat, però tu tenies el mòbil. Sí. Ah, sí? El tinc carregat. Ah. Sí, s'està carregat. S'està carregat. No pot venir, no ho sé. De moment no pot venir. Però retrasarà? Suposo. Està esperant el lampista. Fuit, aigua. Hola. Hola. Mira, el Jordi Bosch, la Laura, us coneixeu? Sí. La Carme. Molt bé. Bueno, també tenim el Joan Alavedra, eh? Suposo que el Joan ja el coneixeu tots. Segur que ha treballat amb tots vosaltres, perquè em sembla que ha fet totes les bandes d'espectacles d'aquest país o quasi totes. El coneixes tu, Jordi? De quan hem anat amb pantalons curts. Ah, sí? Sí, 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 de Sabadell. Ah, doncs molt bé. Avui, tot i que és aquest primer assaig, el Jordi ja ha portat una maqueta del que serà l'espectacle, i en l'assaig ja anirà posant totes les músiques. Després també veureu que en l'espectacle hi ha una veu en off, que és la del propi Javier. Bueno, tu ja ho saps, Jordi, perquè l'has dit per tu. Però doncs ja sabeu això, que vols dir alguna cosa de la música? No, en fet, el que diu el Javier. I quin tipus de composició has fet? No, l'ha fet un noi alemany que veu que fa una mala. Qui parla? Que es diu Beethoven. Però tu veus que ja ha parlat una mica, aquí. Doncs, clar, si aquest problema, potser que ja ens posem una mica, no?, en camí i tot això. Ah, mira, una cosa. Sí. Ara us explicaré per què, però us he portat tot això de casa meva. Un barret, un sobre, aquesta gorra, ahir tenim una paella de casa, que ja estava, eh? Aquí tenim això, això és la meva filla, i les ulleres, si són unes que ja no em van veure les tries. Sí que és ben com carregada. Per això, per semblar premsa rosa, no, tot això. Després he passat pel món i m'he comprat cireres. Però què has trobat? I llavors he portat tomàquets. Que no s'ho de dir. Penso que des d'aquí no es deu notar gaire, no? No. Vull dir, des d'aquí escena poden semblar cireres. Ser el públic... És que m'ha fet il·lusió fer-vos aquest obsequi. Perquè... Després no he portat tomàquet, però... No, correcte. Aquesta obra,
que bueno, ja us he passada per mail, no? Aquesta obra que anem a fer, ja veureu que hi ha unes referències molt explícites a l'Hort dels Cirerers. I és un petit homenatge. Bé. I això vols que ho fem servir? Sí, sí, sí. Però ara explicarem una mica com ho tenim tot plegat organitzat. Bueno, el tema és que sabeu que aquesta obra té 16 personatges. I tots sabem tot això de la crisi, no? Llavors, vol dir que amb 8 actors, bueno, avui falta el Toni, el Jordi ara arribarà, amb 8 actors hem de cobrir tots els personatges. Llavors hi ha uns actors que fareu un sol paper. Per exemple, tu, Jordi, fas el personatge protagonista, el Willem Rieger. Tenim l'obra, no? Sí. Ostres, us havíem deixat textos, però veig que hi ha... Sí, jo he remarcat, una mica. Sí, val. Tu fas el canceller, eh? Llavors tu fas un sol personatge. Llavors la Irene farà la companya del Rieger i també fa un sol personatge. I tu fas l'àvia, la mare del Rieger, que és aquesta que té aquest referent amb l'Hort dels Cirerers, juntament amb el teu personatge d'Oswald. És aquest personatge que a l'obra de l'Hort dels Cirerers el deixen abandonar. Llavors, a nosaltres, com a protagonistes, doncs tenim un paper. Ara, els altres usos, perdoneu, us haureu de currar una mica més. Per exemple, tu, Laura, hauràs de fer tots els personatges joves. Sí, les dues germanes. Sí, la Susana, que és la filla petita, que llavors aquí és quan entren el tema dels elements. Jo us he portat elements que potser us podrien funcionar. Per exemple, la germana petita, que és aquesta noia adolescent, la filla del Rieger, sí, doncs pot anar amb això, amb un mòbil. Aleshores, també passa la Blasta, que és la germana gran, o sigui, la filla gran del Rieger. Del Rieger. Llavors, no sé, pots posar aquest mocador, no sé. I l'altre personatge que fas és... La politòloga, la Bea. Ah, sí, la Bea. Bueno, la Bea, doncs, no sé, aquestes ulleres... No? Un home marejarem, les diu Tri. Sí. Sí, el tinc. Vale, estic... Sí, no? Estaré sent a veure. Doncs mira, que aquestes a mi ja no em van, eh? Vale. Va. Llavors, el tema teu, tu fas el cap, tu fas el periodista. Bueno, de fet, en l'obra del Carlos són dos personatges, és el Jack i el Bob, però com que no hi ha peles, vull dir, tots són periodistes, el que fa fotografies ja en fem un, o sigui, de dos en fem un. Llavors també fas l'Albí, que és el marit de la Blasta, que aquest no diu res, vull dir, aquest té aquella frase i ja està. El que passa que avui, com que no hi ha el Toni, doncs jo penso que també podries llegir el Víctor. Víctor, el secretari. Va, el secretari. Sí, el secretari. Aquest arribista, el paquet, Sí, el que passa que potser hauríem de trobar algú que et pogués diferenciar de l'altre personatge, del Jack. Em poso les ulles de sol. Ah, sí, sí. Sí, sembla una mica, és un personatge com de la KGB, una mica, no? Doncs sí. Poso les ulles. D'acord. Llavors, a veure, qui falta? Tu, Xavi, no? Penso. Bé, tu, Xavi, tu sí que faràs... En l'obra faràs tres personatges que són compatibles, per un costat el jardiner, per un costat el personatge tan maco de l'Oswald, que en aquesta obra és un borratxo perdut, i després fas el Janus, que és una mena de buròcrat. Llavors, a veure, sortiran guàrdies, sortiran altres coses, això ho farem una mica entre tots. Com us he dit, ja enregistrada la veu del Jordi fent el personatge del Havel, ja ho sentirem. I només dius que em fa moltíssima il·lusió fer aquesta obra. Primera perquè és Havel, perquè és una estrena, perquè la traducció de la Mònica és preciosa i sobretot també pel personatge. Per cert, sabeu que aquesta obra la farem en un moment superimpressionant perquè fa 25 anys de la caiguda del mur de Berlín. I sabeu quin dia va ser la caiguda del mur de Berlín? El 9-N. O sigui, el 9-N poden caure molts murs.
I, bueno, com sabeu, Havel va ser, després, traslladat al seu país, doncs, un dels que va portar la democràcia, doncs, a la República Txeca. Bueno, res, no m'enrotllo més, jo faré les acotacions. Digues, Jordi. No, anava a preguntar-te això de les acotacions i llegeixes. Sí, llegiré acotacions. I després potser el que faré és, algun com que clar, heu d'anar doblant i tot això, algun personatge que no quedi clar qui ho fa quan llegiu, doncs ho faré jo. Ell també posarà la música i em sembla que ja... I la paella per què és? No, ah, sí. La paella és que se'ns crema, la paella. Ah. Sí, bueno, per tu, ara. Per què? Té, la paella, va. Aquí hi ha un sobre, hi ha bastants sobres, faig el testament. Ah, la gorra! La gorra! Aquesta gorra, aquesta no, però la que tindrem, la de veritat, és el cable, la retirada la va fer en pel·lícula. I aleshores la pel·lícula, el personatge portava una gorra que deia I love you. Aquí escriu. Llavors aquesta gorra serà un referent de tota l'obra. A part, no sé si sabeu, que la signatura del Havel és la signatura i hi ha també una... hi ha un cor. O sigui, jo no sé si quan escrivia a un altre president d'un altre país li posava el cor o no, però us puc dir que a mi va escriure una carta i em va posar un cor. I això és veritat. Sí, sí. Doncs, us sembla que engeguem? Sí. Escolteu, apaguem els telèfons mòbils, d'acord? Sí, apaguem els telèfons. Jo no l'he portat, ja. No? No, és una manera de treballar. Va, doncs. Posarem això aquí. Jordi, al començament de l'obra sí. Hi ha una recomanació pels directors escènics que jo no penso seguir quan la monti, perquè el Havel ja es mor i tots sabem que els directors i els autors morts són els més fàcils de manipular, no? Doncs jo no la penso seguir, aquesta recomanació, però m'agradaria que la llegissis davant del públic. Quan estrenem l'obra, això ho diràs a Cortina, a davant de la Cortina, hi haurà aquest gran retrat del Havel amb la gorra aquesta de l'I love you, i tu diràs aquest text de recomanació als directors. La vols llegir, sisplau? Aquest text de recomanació? Sí, la diràs que li aquesta. Recomanació als directors d'escena, que es basa en l'experiència que l'autor ha tingut al llarg de 45 anys, durant els quals s'han anat escenificant les seves obres. Si l'obra ha de causar l'efecte que es pretén, cal representar-la d'una manera sòbria, seriosa, normal, natural, i no afegir-hi moviments grotescos, ni posades en escena còmiques, ni gestos o entonacions exagerades, ni ganyotes, ni elements mecànics, ni res de cridaner que intenti guarnir el text per tal de reinterpretar-lo, d'il·lustrar-lo o simplement fer-lo més entretingut. L'autor també aconsella no tallar gaire l'obra, especialment no d'una manera fortuïta. De fet, no li du un amor encegat cap al propi text, sinó l'experiència pràctica. Les esmenes poden esquinçar la xarxa significativa que manté l'obra com a unitat o alterar el seu ritme autònom, la qual cosa sol portar, paradoxalment, a un avorriment més gran del que pot amenaçar el text complet. Primer acte. El jardí de la casa de Riga. La vila és al rerefons. A una banda de l'escenari hi ha una finca adjacent més petita i a l'altra banda una glorieta. Entra Susana, la filla petita de Riga, i s'asseu a un gronxador mentre parla per telèfon. Ahà, ahà. Entesos? Molt bé. Genial, jo també. I tant. Sobretot a tu, Lili. Molt bé. Ciao! Arriben Rígar, un home elegant que ratlla la seixantena. La seva companya Irene, que deu tenir uns 40 anys. I l'àvia, la mare de Rígar, que
que és, evidentment, la figura central de l'acció. Susana romandrà tota l'estona aliena a la conversa dels altres. Que tens fred? No, no en tinc de fred. Segur que deus tenir fred. No tinc fred, Irene, de veritat. Et portaré una manta. No cal, no vull cap manta, no en tinc de fred. Deixa'l, si no en vol, ja és prou gran. Et portaré la manta marró que hi ha a la butaca, només entrar al vestíbul. No, no cal que em portis res, Irene, estic bé, de veritat. Irene va buscar la manta. Entra Oswald amb una safata i es col·loca servicialment al fons. De la finca adjacent ve Víctor, l'exsecretari de Hanus. I on és el periodista? Que no hauria d'haver arribat. No ho entenc. Se suposa que anar a veure un canceller no és el mateix que sortir a passejar. L'acabo de trucar. Diu que ja ve cap aquí. Vilem, sobretot els has de dir realment el que penses. Res de donar-hi voltes i més voltes com fan els diplomàtics de sabries moltes. Això mateix. Ha de ser ben fet. Vilem, sap molt bé el que ha de fer. Sempre s'ho ha sabut negar molt bé amb els periodistes. Ja deu ser l'hora de prendre el meu te de la tarda. El vull amb rom. Gràcies, Oswald. Com has dormit? Bé, canceller. Oswald, ja pots començar a pelar patates pel sopar. Quan les hagis posat a bullir, sisplau, treu la roba de la rentadora i estén-la a la corda que hi ha allà al darrere, entre els cirerers. Les pinces, com sempre, són sota l'aigüera. Ah, quan hi vagis, vigila, no tombis les escombraries. Després les podries treure. Però fes-ho quan hagis acabat d'estendre la roba, eh? I no t'oblidis de posar una bossa nova al cubell. I que no se t'acudeixi buidar la bossa vella i tornar-la a posar, que faria una bona ferum. Ei! No, no cal, Lili, de debò! Sí, ara sí. No, no pateixis, eh? Això mateix, de cap manera. Fantàstic, genial, ciao! Entra Hanus, l'exsecretari de Rigger, que porta un quadre enorme amb un retrat molt quix de Rigger. Tinc una bona notícia, Vilem. Te'l pots quedar? El segell de la Cancelleria està tan borrós que en el cas que calgués ho justificaríem fàcilment. El pots deixar tranquil·lament, aquest nyap. No, jo el vull. Me'l penjaré al dormitori. No, perdona, mamà, però no omplirem la casa amb aquesta mena de porqueria. Ens el quedem, però no hi ha de fer res a la cambra de l'àvia que s'hi posi, no sé, un parell de fotos de quan eres petit. El posaré a la meva de cambra. Al cap i a la fi no està tan malament. Ja és aquí. Qui? El periodista? No seria millor que es quedés rere la tanca? Ai, vine, àvia, t'acompanyaré al vestíbul i posa la tele, o pots llegir el forat del pany d'ahir. Ah, mira. Canceller, aquest és Jack, un periodista ben conegut, i si vostè ho permet, farà també unes fotografies. Li puc preguntar per quin diari treballa? Per diversos diaris internacionals i també per alguns de locals. Per quins de locals? Per exemple, pel forat del pany. Li vaig fer una entrevista fa 7 anys, Atenes, se'n record? Me n'han fet tantes d'entrevistes. Va ser just sota l'Acròpolis. Ah, potser té raó, allà... I vaig ser amb Papandreu, oi? Això mateix. Segui, sisplau. Podria dir-nos, canceller, després de tants anys passats, com va... Que no em presentes? Ai, sí, perdona'm. Aquesta és Irene, la meva companya des de fa anys. Jack. Molt de gust de conèixer, Jack. Té una companya de fa anys molt simpàtica. Gràcies. Podria dir-nos, canceller, després de tants anys passats... Perdó, què vol prendre? Gràcies, no es preocupi. Ja que, doncs, una cerveseta. Jo me'n prendré una amb vostè. Que m'hi posaria una mica de canyella. S'acosta Oswald amb la safata, posa a la taula dues cerveses, agafa una bosseta de la butxaca del pit i treu la canyella per posar-ne una mica la cervesa de Jack. Oswald, ja has trobat les pinces? Encara no les he buscades. Quan hi vagis, vés amb compte amb el cubell. Podria dir-nos canceller. Jo ja no sóc canceller. Podria dir-nos ex-canceller. Després de tants anys passats ocupant un càrrec superior, com se sent ara en la condició d'un ciutadà corrent? Em sento bé. Sobretot perquè ara tinc molt més temps per a la família. D'altra banda, només ara em puc adonar realment de la quantitat de gent que creu en la tradició, en els valors i en els ideals que vaig arribar a encarnar per a ells i que ara, després d'haver deixat el càrrec, sembla que vagin perdent importància a mesura que passen els dies. Perdoni, però és que no sabia que també faríem fotos. Ex-canceller, quin dels valors pels quals va lluitar va ser el més important? Els meus ideals polítics sempre s'han centrat en l'home. En l'individu entès com a ciutadà lliure i feliç, que no para d'aprendre coses i que viu envoltat d'una família feliç. Fixi's ja que bé que ho ha dit. Sempre l'he admirat. El canceller parla amb elegància i claredat. Espero que surti publicat exactament tal com ell ho ha dit. L'Estat existeix per servir el ciutadà, i no pas el contrari. Això ho posaria literalment. Sempre em vaig esforçar perquè el nostre país fos un lloc segur. Però no només el nostre país, sinó tot el món. I no només per a les persones.
també per a tota la natura, i que alhora això no fos en perjudici del creixement econòmic. Sisplau, que els sectors actuïn de manera normal, natural, sense fer gestos grotescos ni banyoles còmiques. És a dir, que no intentin fer l'obra més entretinguda fent gracietes. Molt bé. Aquest és Panos, el meu exsecretari, Jack. M'ajuda a destriar algunes coses. Espero que no siguin propietat del govern. Malauradament sí que ho són. Ex-canceller, com es van projectar els ideals que vostè perseguia en la seva política? Per exemple, vaig posar molt d'èmfasi en els drets humans. Vaig limitar significativament la censura en nom de la llibertat d'expressió. Vaig respectar la llibertat de reunió. Durant aquella època no es van dissoldre ni la meitat de manifestacions celebrades. I la llibertat d'associació, de la qual cosa en són testimonis les desenes d'associacions que van sorgir dels estrats més baixos. Perdona, Vilem, però hauries de dir que respectaves també l'opinió de les minories. També vaig respectar l'opinió de les minories. I en alguns casos no vaig tenir cap por de dialogar amb diversos grups o iniciatives independents. En aquest sentit, el canceller va ser realment generós. De vegades massa i tot. Si hagués vist quins rodamons venien de vegades... Osval ve de la vila amb una bossa d'escombraries i una safata amb tres gots, als quals només hi queda una mica de cervesa. Des de les escombraries en algun lloc i es col·loca servicial al fons. Crec que va fer prou coses també per a les nostres dones. Sempre he apreciat molt les dones i me'n vaig envoltar sempre que vaig poder. Un titular excel·lent! Escolti, Jack, d'això n'hem de parlar. Em vaig oposar tant com vaig poder a la corrupció. Tothom recorda el cas Klein. Que vol una mica més de cervesa? Sí, però només una miqueta. S'acosta Osval amb la safata, deixa a la taula les tres cerveses petites, es treu de la butaca del pit una bosseta i posa una mica de canyella a la cervesa de Jack. Això de la canyella no té cap explicació psicològica ni de cap altra manera. I si la té, no sé quina és. Diguem-ne que és un caprici de l'autor. M'encanta saber que els actors no tenen cap de remei que interpretar amb cara seriosa qualsevol vaginada que em passi pel cap. Aquesta de la canyella, per exemple, m'agrada i punt. I tinc la sensació que queda bé. Potser que ho deixin estar d'una vegada. Que no ho veuen, que està cansat. No estic cansat, mama. I tant, com estàs? Ho veig. Ho noto amb la teva veu. No cal que continuï. De tota manera, sempre dius el mateix. No és veritat. A més, avui ha parlat molt bé. I tant, avui ha sortit especialment bé. Però com diuen, quan millor va, s'ha de parar. La darrera pregunta, si us plau. Sap què em va dir una vegada Tony Blair? Si no els contestes, s'ho inventen ells sols. És bo, oi? Doncs, la darrera pregunta. Li sap greu la pèrdua d'immunitat? Quina pregunta? Per què m'hauria de saber greu? I no té por de... Disculpi'm, però realment... I no té por, ex-canceller. I disculpi'm, però ja hauríem d'anar acabant. I no té por, ex-canceller, d'haver de deixar la casa. Ja sap que aquesta vila és propietat estatal. No gosarien pas. Si encara li haguéssim de fer alguna altra pregunta, completar alguna resposta o puntualitzar una explicació, podem tornar a venir-lo a veure? És clar que sí. Abans de publicar-ho, ens ho deixaran repassar, oi que sí? Només en farem una ullada i els ho retornarem de seguida. Les fotos les triarem junts, Jack. Canceller, felicitats. Ha estat esplèndid. El més important és que un sàpiga parlar de tota mena de coses d'una manera comprensible, generalitzar i fer les connexions que calen. Un bon líder té al seu voltant també un bon network de think tanks. Com dius? Un network de think tanks. S'ha fixat que s'han oblidat completament de fer-me cap pregunta sobre economia i política social? I no diguem sobre ensenyament. A Klein, que des d'ahir és suplent, l'he esmentat a posta perquè esperava que em fessin alguna pregunta i ells res. Curiós, oi? És molt trist, canceller. En quina gent ha de perdre el seu temps? Vaig a continuar. No se'n pot oblidar per ara. No li deixarem pas fer-ho tot en aquell buròcrata de... Nus. Entra Blasta, la filla gran de Riva, i el seu marit, el Vin. Salut, pare. Hola, àvia. Hola, Irene. Hola. Porto pomes per tothom. El Vin, ajuda'm. Osval! Blasta, saps què ha dit un periodista fa uns moments? Que potser haurem de baixar d'aquesta casa. I on anirem? Tothom parla de la mudança. Oh. Diuen que ja no deus necessitar una residència representativa. En el pitjor dels casos podeu venir a casa nostra. Oh. Tu, l'àvia i la Susana. Ja sabeu com us estimem i com us estem d'agraïts. I Irene? No pateixis. Jo ja trobaré un pis de lloguer o alguna cosa així. Sobretot, però, que no ens allunyem gaire, eh? Ets una bona persona, Irene.
Malauradament no et pots quedar amb això, amb el bus de Gandhi. Fa 5 anys que algú el va registrar com a propietat del govern. El bus de Gandhi me'l va regalar la senyora Indira, que s'ho fiquin on els càpiga. I escolta, Vilem, falta'm un joc de regles, que en sap res. No! Eren regles de record. Són un regal i no hauries d'emprenyar el canceller amb això. Però i l'Oswald? Deu estar dormint amb alguna banda. Us quedareu a sopar amb nosaltres? Estem preparant patates amb mató i mantega. Ens quedem al vi? Fem un tast i marxem de seguida. Reconec que fins ara no ha passat gran cosa. I és que vull que l'obra s'engegui molt a poc a poc. Els espectadors estaran agraïts més endavant per la lleu acceleració. Entra en Nobloch, el jardiner. Molt bona tarda, senyor Nobloch. Que hi haurà gaires cireres aquest any. Si ho vols saber, n'hi hauran piles i piles. I què passa fora d'aquí, a la resta del món? Hi ha alguna novetat? Què diu la gent de tot plegat? Ha vist cap manifestació a favor meu? Hi ha alguna recollida de signatures? Els nois de la taverna han parlat de la mudança. De quina mudança? Es veu que el secretari del viceprimer ministre Klein ha dit que l'Estat no es pot permetre anar regalant viles sense més ni més. Ho han dit per la ràdio. Què han dit? El secretari del viceprimer ministre Klein ha dit pels passadissos del Parlament que l'Estat no es pot permetre anar regalant viles sense més ni més. Fi de l'acte primer. Segon acte. El jardí de la vila dels Rida. Ha passat una hora, però tot està igual que al final del primer acte. La pluja i el vent han minvat. L'escenari és buit. Arriben Blasta i Alvin, amb una carpeta, Rigger i Dena, i més endarrere, l'àvia. Seguem una estona més. Una estoneta. Per què les patates grans estaven poc fetes i les petites massa cuites? Pare, sí. El Vin i a mi ens agradaria parlar d'una cosa amb tu. Digues. Àvia, hauries d'entrar a casa, eh? Aquí fora comença a fer fred. Saps molt bé, pare, com t'estimem l'Alvin i jo. Només volem el teu bé. Pot semblar estrany, però ho fa tothom, a tot arreu, perquè ningú sap mai què pot passar. Així que hem pensat, l'Alvin i jo, que hauríem d'estar, com a família, preparats per tot. Parles de la possibilitat que tard o d'hora ens veurem obligats a deixar aquesta casa? Ja t'ho he dit clarament. Almenys els primers dies, mentre no trobeu res, podríeu venir a casa, però s'han de tenir en compte moltes altres coses. Per exemple? Jo què sé, els mobles, els quadres, els llibres, els estalvis, les despeses del manteniment... En resum, el Vin i jo, amb un amic nostre advocat, hem intentat fer una proposta. Un testament. Sona fatal, oi? Però això vol dir instruccions concretes en el cas que algú posés en dubte alguna propietat. Vols dir, si Vilem es morís? No cal arribar així de sobte a conclusions tan esgarrifoses. Tots volem que el pare visqui molts anys. Per això la proposta contempla diferents alternatives. Tot això sembla terriblement formal, ja ho sé. En aquesta família sempre tot està de tots. Però vivim en una època complicada i vés a saber què pot passar. Per exemple, si algú sospités que s'ha eludit alguna investigació, ens podrien aplicar la retenció de la propietat privada. En altres paraules, vols que traspassi la meva propietat a persones properes? A membres de la família. I Irene? No, no pateixis, jo tinc els meus estalvis. Que maca que ets, Irene. Oswald! El Vin i jo no et donem cap pressa, només pensem que seria una llàstima que ens enxapessin pel sol fet de no haver-hi pensat per endavant. Hem d'arribar a un acord que no topi amb pegues burocràtiques i sobretot que els mitjans no ho escampin. Pensa tu, pare, i fins i tot pots consultar-ho amb algun altre amic. Blasta té raó, Vilem. Ja saps de què és capaç el forat del pany. Blasta i el Vin marxen. Rieger deixa la carpeta sobre la taula. Arriba Nobloch. Què espera visita? Jo, no. El secretari del viceprimer ministre Klein ha dit per la televisió que el venia a veure. Això ha dit? Apareix bé amb un llibre a la mà. Que busca algú? A vostè. I què desitja? Li puc demanar que em signi el llibre dels seus discursos? I tant que sí. No em digui que se l'ha llegit sencer. L'he llegit a consciència perquè m'interessava molt, però també perquè vaig fer la tesi sobre... Jo mateixa vaig escollir el tema. La democràcia segons Vilem Rigger. I com li va anar?
vaig treure un excel·lent. Em dedico a estudiar la seva vida des de fa anys. Potser sé més de vostè que de vostè mateix. I com més sé de vostè, més m'impressiona tot el que ha fet. És politòloga? Sí, però també vaig fer uns cursos de sociopsicologia multicultural i comunicació intermediàtica. Puc saber com es diu? Beatriu Weisen-Mütterhofova, però em pot dir Bea, canceller. Amb molt de gust, Bea, però jo ja no sóc canceller. Per mi vostè sempre serà canceller, canceller. Vol una poma? Agafi una poma. No, no, gràcies, no he vingut a gorrejar ni a molestar-lo. No, si això no és gorrejar i vostè no em molesta pas, de debò, serveixis. D'acord, gràcies. Que són del seu jardí? No, no, me l'ha portada la meva filla. Aquí només tenim cireres. Va fer un discurs molt bonic sobre el seu jardí, com a símbol de la tradició i el paisatge cultural a Carme. Ai, ja fa tant temps d'això. Puc preguntar-li quin dels meus discursos o idees li va interessar més? La idea que tota política hauria d'enfocar l'home, l'individu. I també és important la idea que el nostre país ha de ser un lloc segur. Té tota la raó. És que hi ha cap persona que es pugui desenvolupar en un indret perillós? També m'agrada molt la idea que va pronunciar fa uns anys a Taiwan, que l'home ha de ser lliure. Sí, que ho recordo. Aquell discurs va tenir un gran èxit. Chiang Kai-shek va demanar-me el manuscrit. Espero que no li donessis. És la Bea, mare. Aquesta és la meva mare. Bea ha escrit un llibre sobre mi. Que bonic. Vols que vagi a buscar l'Oswald? Sí, només mira que no hagi deixat res al foc. Un dia m'agradaria escriure la seva biografia. Ha d'haver viscut tantes coses interessants. Sí, he viscut moltes coses. I he fet moltes coses. Algunes són poc conegudes, d'altres gens. Arriba Irene carregada amb bosses. Oh, si tenim visita. Sí, és Bea Weisen-Mütterhofova, politòloga i sociopsicòloga multicultural que ha estudiat a més comunicació intermediàtica. Estudia la meva obra política i vol escriure la meva biografia. Aquesta és Irene, la meva companya de fa molts anys. T'he comprat una gorra. Irene treu d'una bossa un barret esportiu amb la inscripció I love you. Gràcies, Reina. I posa el cap de riure. Estàvem parlant del meu discurs a Taiwan. Tens una admiradora molt bonica, però sempre l'has tingut. Per elles sí que trobes temps. És curiós que els nois no escriguin sobre tu. I d'obes, què? És el del forat del pany? No m'inventaria gaire, jo. En fi, no us molestaré. Irene agafa les bosses i se'n va cap a la vila. Em sembla que la seva companya no s'ha alegrat gaire de veure'm. Com que m'estima molt. A vegades es fa pesada. M'agradaria parlar-li de la meva vida, Bea. Ara tinc temps i com que m'oblido de les coses ràpidament, com més aviat comencem, millor. Puc venir demà, cap al tard? Tinc moltes ganes de treballar. Adéu-siau. Adéu, Bea. Té una visita, canceller. El Klein. Què? Sí, encara ve el Klein. El Klein. El Jordi. Jordi. Jordi, que no ha arribat. Ho pots fer tu, Jordi, el Klein? Jo, els dos personatges. Sí. I parlar amb mi mateix? Sí. Bueno, és que... Ara, si no hi és... Bueno, és que t'ho agrairia. Vale, provem. Prova. Sí, tim. És que els altres ja van molt carregats, saps? Vale, vale. Vull dir, potser només és un moment, potser arriba aviat. Sí. Gràcies. Basti, Klein, quina sorpresa! Seu! Vols prendre alguna cosa? Una mica de te calent. Sí, és tan amable, Víctor. Què? Com et va? Ara deus tenir més temps per la família, eh? O trobes a faltar la política? És curiós, és una paradoxa, però ara és quan m'estic adonant de quants simpatitzants tinc. Em veuen com l'encarnació d'alguns valors que són importants per a ells. Hola, Klein! Hola! Dèiem que tinc molts simpatitzants. Sí, sí, molta gent que s'interessa per la seva obra. Constantment hi ha periodistes o estudiants que escriuen sobre ell. Irene no exagera. Però com va dir un cop Hubble, la popularitat no ho és tot. Desitgen alguna cosa més? Ah, gràcies. Ah, potser si hi hagués una goteta de rom... El rom és sobre els meus barrets, Víctor, i sota el sabater de Vilena. Un noi eixerit, eh? És Víctor, l'exsecretari del meu exsecretari Janus. Ens ajuda a destriar les coses privades de les que ens pertanyen, les coses privades de les que pertanyen al govern. No et pots imaginar la feina que això representa. Bé, ja t'arribarà. Com va el nou càrrec? Com t'hi trobes? Ja saps, de moment intento esbrinar qui està realment amb nosaltres i qui només ho fa veure. Gràcies, Víctor. Podria demanar-te encara un caprici? M'encanten les galetes amb el te. Les galetes són a la taula, Víctor. Sí, l'Oswald no les ha guardades en algun altre lloc.
Ell té el seu sistema d'amagatalls. Fa poc vaig descobrir que sobre la nevera hi havia una capsa amb 5 formatges. Imagineu-vos, 5 formatges frescos que qui sap de quan hi eren. Evidentment els vaig llançar. Senyor Klein? He sentit dir que et faran ministre. En aquests moments el meu cap ha dit que ara mateix no es pot imaginar ningú millor que jo per aquest càrrec i pensa proposar-me, tot i que ara per ara no és pas cap prioritat en la seva agenda. Víctor, ja pot marxar cap a casa. Demà continuarem. Si em permet, encara acabaria una caixa important. Què hi ha? Correspondència privada seva. Ja pot cremar-la? No, no, posi la banda, que després me la miraré. Cremi-la! No, els arxius, de fet, no s'haurien de destruir, eh? Algun dia tindran un valor enorme. Els hauria de veure, si més no, la senyoreta Canca de la Comissió Interministerial per a la Història. Estigui tranquil, senyor Klein. Suposo que puc parlar de tot davant d'Irene. És clar que sí. Perquè en realitat he vingut a... T'escolto. Seria una llàstima per a tu i per a tota la teva família, i seria una vergonya per als nous líders si haguessis de mudar-te d'aquesta casa així tot d'una, després dels teus serveis al país. I m'imagino que ja us hi heu acostumat, que hi esteu a gust i que, de fet, no teniu cap altre lloc on anar. Que bé que m'hagis entès, Blasti. Però, per ser sincer, no m'he pensat que ens n'hauríem d'anar. Creia que ens hi quedaríem en aquesta casa. Jo també. Però hi he començat a pensar en el moment que els meus assessors m'han cridat l'atenció sobre el fet que algú podria començar a furgar-hi. Ja et pots imaginar l'escàndol si el forat del pany hi fica el nas. Què proposes, doncs? Que l'Estat t'ho llogui. Evidentment per una suma de diners moderada, perquè ho puguem justificar. No estaria malament. Què en penses, Irene? La reina de Suècia un cop em va dir: res no és gratis. És clar que no he vingut aquí a proposar un negoci, eh? Sobretot si es tracta de la vivenda, de la llar. He de dir que si algú pensa això, m'ofendria i també seria una ofensa per a tota la direcció. Realment, fer una política així no ho volem fer. I si algú s'ho pensa, comet un gran error i s'oblida que un error d'aquesta mena no pot quedar sense cap mena de repercussió. No, no, tranquil, tranquil. Blàstic, Irene no volia dir això, eh? Adéu! Salut, Víctor. Segur que ens tornarem a veure. Segur que sí, senyor Klein. D'altra banda, t'he de dir que la nova direcció no et considera el seu adversari. No cal portar les coses massa lluny. De què serviria? Només podria dur la inestabilitat al país i, recíprocament, m'imagino que tu, tampoc, almenys en públic, no actuaràs en contra nostra. En fi, Blàstic, no voldràs que modifiqui les meves opinions sobre algunes persones, oi que no? No, no, a nosaltres ens és igual el que pensis de nosaltres. I de què es tracta, doncs? Per la tranquil·litat del país. Seria bo que diguessis que dones suport a la nova direcció. Perquè no vols posar en dubte el sistema democràtic del nostre país i la seva legislatura. Nosaltres, de la mateixa manera que tu, volem interessar-nos per l'home, per l'individu, i enfocarem la seguretat del país com una prioritat. Tinc la sensació que aquest diàleg, des del punt de vista de l'obra, és molt important, però que resulta pesat. Tot i que no és del tot culpa meva. Tinc influència sobre la meva obra, això no ho puc pas negar. Però mentre escric, m'esforço principalment a reflectir la pròpia lògica de les coses, una lògica que em sembla més important que no pas les meves sensacions. Per bé o per mal, sóc un intermediari d'una cosa que em supera, però no puc descartar una altra possibilitat, que el que faig és buscar excuses. Carregant tot el més enllà és tan fàcil. Quan veig la quantitat de coses que acaben carregant la culpa pels més enllà de tot tipus, em sap sincerament molt de greu. M'ho pensaré. No, però què t'has de pensar, tu? Vilem, tu saps que sempre, sempre t'he tingut en la més alta consideració. I precisament per això et demano que et toquis de peus a terra. Si demà no tinc una resposta positiva de tu, sabré què vol dir. Vilem. Sí, bonica. De quines cartes es tracta? Jo que sé. Alguna cosa íntima? Saps que sempre he cremat les coses de naturalesa sensible. Cremat? Cremat? Cremat fins que t'has cremat tu sol? Osvald? Osvald! Aixeca! Fi del segon acte. A l'escenari es veu el jardí de la vila d'Osriga. Un dia més tard. Només hi ha Osvald que recull les coses i ordena els mobles del jardí. Entra Irene a poc, acompanyada de l'àvia. Les dues dones seuen. On és, Vilem? El canceller és al bany.
ara, a la tarda? Segurament acabarà aviat. Ja fa 10 minuts que he sentit com rajava l'aigua de la banyera. Ara deu estar afaitant, perfumant-se, pentinant-se i posant-se cremes. Després només li quedarà vestir-se. Per l'entrevista. Que espereu un altre cop als periodistes. Jo ja no els explicaria res més. Vilem, ja els hi he dit tot. Entra Famos. Vilem, no hi és. Ja ho veus. Necessitava preguntar-li una cosa. Només es tracta d'alguns objectes d'oficina. Escolta, no ho diu en veu alta, però li sap molt greu haver-se de desfer d'aquell Gandhi. A mi també. Cada moment recordo alguna cosa que havia oblidat, però immediatament oblido el que havia recordat. Comença a ser greu. Cada moment oblido qui és a l'escenari i qui ha sortit. Si parla amb algú de tu o de vostè, de quin humor estava quan ha marxat, etc. És molt possible que algú entri i ja no torni a sortir, o al contrari, que surti només començar i ja no torni a aparèixer més. O bé que algú hagi d'entrar i encara s'estigui a l'escenari, o hagi de sortir 2 cops seguits sense haver entrat entremig. Em posaré a escriure poesia. Després d'uns moments, surt Rieger vestit i pentinat amb elegància i molt empolvorat. Els seus cabells estan clarament tenyits de marró fosc. T'estan fent xantatge. Ja ho sé. Què és el que deu tenir entre mans la senyoreta Kanka? No ho sé. No hauries d'haver dit que t'ho tornaries a pensar. Ja ho sé. Donar suport a aquell home seria com escopir-te tu mateix a la cara. Espero que no comencis a recular. No podria respectar-te mai més. Ja ho sé. Ja bé. Em permet una coseta? Ja ho ha cremat tot. Crec que vostè hauria de ser fer, professor Rieger, però alhora una mica diplomàtic. Una postura massa negativa tan aviat envers el nou govern podria ser contraproduent. Podria semblar que encara està ressentit, que està dolgut, que sent rancúnia, rebuig, que es considera insubstituïble, o alguna cosa semblant. Caram, quins assessors que tens! Víctor no és el meu assessor, sinó l'exsecretari del meu exsecretari, Janus. Ja ho ha cremat tot! Perdoni, només expressava la meva opinió. Dispensi. Quan vingui, l'acompanyaré cap aquí. Ho ha cremat o no? Temps, mai n'hi ha prou! Mami, per què no mires si han sortit les cireres? Com vulguis, fillet. Davant la Bea et vas estarrufar com un gall dindi. Va ser terrible veure't així. Quina vergonya. Sí, em vaig avergonyir de tu. Aquesta és la paraula. Quina necessitat tens d'humiliar-te així davant de qualsevol faldilla, digues? Bajanades, em vaig comportar amb aquella senyoreta com amb qualsevol altra persona. Senyoreta, va. Bé, nau? Nau? Are you sure? M'estimes? Sí. All right, why not, Lily? Més que aquesta casa? Sí. Més que aquest jardí? Sí. Yes, I can do that. Fine. Més que la política? Sí. Brilliant. Més que tu mateix? Sí. See you soon. Bye-bye. Mentida, podrida. El que m'agrada a l'escenari són les arribades. Les anades i les tornades. Entrades i sortides dels vestidors a l'escenari i de l'escenari dels vestidors, els salts d'un món a l'altre. I a l'escenari, portals, tanques, murs, finestres i, per descomptat, portes. Són fronteres de mons, talls d'espai i de temps, missatges sobre la seva curvatura, principis i finals. Cada paret, cada porta, ens diuen que hi ha alguna cosa al darrere. Així recordem que a cada darrere sempre hi ha una altra darrere. De fet, indirectament ens preguntem què hi ha rere el darrer darrere, amb la qual cosa obrim el tema del misteri de l'univers i de l'ésser. Almenys això és el que crec. De la finca adjacent ve Víctor amb Jack. El forat del pany de demà, per vostè. Gràcies, Jack. No té el d'avui? Que no el té vostè? No, només tenim el d'ahir. Tinc una idea, amics. Aquesta és la meva primera gran entrevista després del gran canvi vital i em sento bé treballant amb vosaltres. No és un bon motiu per obrir una ampolla de xampany? Salut, doncs, perquè tot ens surti bé. Potser ens esperen uns moments durs, però si fem pinya, si ens mirem mútuament amb bons ulls, si ens escoltem i si ens intentem entendre, no podran amb nosaltres. Estem amb tu, Vilem, i tu amb nosaltres. Irene va cap a Osman i li xiu-xiueix una cosa a l'orella. Senyor Rieger! S'entès i se'n va cap a la vida. Senyor Rieger, podria dir-nos en què se centrava la seva política econòmica quan era canceller? Bona pregunta. La meva política econòmica s'esforçava per reduir al màxim la càrrega fiscal dels ciutadans.
Gradualment, tots els impostos s'havien de rebaixar o suprimir, com ara l'impost sobre l'herència. La rebaixa d'impostos duia el desenvolupament econòmic, que permetia al govern elevar de mica en mica les jubilacions i els ajuts socials perquè la gent en sortís beneficiada. M'explico? No vols dir la teva frase favorita, menys estat? Menys estat, menys impostos i més pensions i ajuts. Així es podria dir de manera simplificada. I com quedaven reflectides les dones en el seu projecte? Amb el temps, a les dones treballadores estava previst pagar-los un ajut especial per dur a terme les tasques de la llar. Sí, d'això en parlàveu sovint. En dèieu ajut dels plats bruts. En sap riure. Perdoni, però potser en aquests moments vindria a tothom recordar que l'única cosa que es va fer era reflexionar sobre projectes a llarg termini. Sens dubte, perquè tot no es podia portar a terme immediatament. D'altra banda, però, volíem acabar amb la política d'eterna postergació. Quan a la política econòmica encara podria preguntar com... com volia... Amb què volia... De quina manera volia treure la inversió estrangera? Dilem. Per exemple, quan un potencial inversor estranger hauria volgut construir alguna cosa, un magatzem o un dipòsit, posem per cas, hauríem eliminat les irregularitats del paisatge, hauríem tallat els arbres, cremat els arbustos, i hauríem portat aigua, gas, electricitat, internet, i a més, hi hauríem construït una carretera i un aparcament. Així augmentaríem l'ocupació i així també minvaria l'atur. Dilem. En segon lloc, volíem facilitar-ho tot a l'inversor. El pagament nul o negatiu d'impostos i recompenses especials per l'activitat empresarial lucrativa. En Vilem. I en tercer lloc... Què hi havia en tercer lloc, Víctor? Ja no me'n recordo, professor. En Vilem, disculpa. No era la proposta de dotació del fons polifuncional de la corporació corresponent? No ho sé. Sí, segurament. Vés a saber, potser. En Vilem, disculpa'm, però tinc un petit problema. Què passa? Segons els protocols del Departament d'Administració, fa uns dies que et van tocar 100 gomes d'esborrar, 50 plomes de colors, un litre de tinta, 10 paquets de paper. No hauríem de tornar-ne una part? Deixa-ho estar, Hans! No podem permetre que ens ataquin per una bestiesa així. Ai, que et bombin, alarmista! Com reaccionaria vostè si el critiquessin per no haver lluitat prou contra la corrupció, especialment la de polítics prominents? La veritat és justament el contrari. Vaig ser jo el primer en cridar l'atenció sobre les transaccions poc clares que embolicaven Klein. Quan un polític compra en poc temps per ell i pels seus familiars 5 viles de luxe, no us sembla una mica estrany? Vilem ho va fer notar obertament. I què va passar? Tothom se li va tirar a sobre. El van atacar i difamar. I en canvi Klein se'n va sortir rient. És així, Vilem? Sí. Per ser exactes, no van presentar cap denúncia legal. Així que en el sentit formal... No, deixa d'estar ara d'això. Tothom sap que hi hauria acabat amb la corrupció si hagués disposat de més temps. Sí que va ser la meva prioritat durant els darrers 10 anys. Però si em permet anar una mica més enllà de la seva pregunta. Sempre vaig considerar la decència i els principis ètics i morals com a complements importantíssims de les qüestions del mercat. Senzillament volia que aquest país fos un lloc segur per a tots. Això ja ho has dit. No, algunes coses s'han de dir un cop i un altre. Per exemple, que hi ha moments en què cal defensar la llibertat, també amb la força. I per això tenim un exèrcit, la policia, el servei d'informació, una altra policia, milícies, brigades d'assalt, comandos de xoc... Entra, Oswald, amb una altra ampolla de xampany. Oh, mira, és el xampany que vaig portar fa 15 anys de París. Jacques Lang i jo vam comprar al Boulevard Saint-Germain. Ell adorava aquest xampany, sobretot el cru d'octubre de 1915. Aquest any hi haurà moltes cireres. Què en farem de tantes? Quan era petit, les cireres es deixaven assecar. Es posaven en conserva, s'adobaven, se'n feia confitura. Les cireres seques llavors eren toves, sucoses, dolces, oloroses. No és l'únic que se'n recorda, senyor Nabloch. Però prefereixo que em digui què hi ha de nou. Què diu la gent de mi? Sent l'abisme intel·lectual que hi ha entre el govern actual i el meu? Aquest periodista que és aquí es prepara per destacar-ho. A la gent li agrada el viceprimer ministre Klein. Què? Ja és viceprimer ministre? Ho ha dit fa un moment per la ràdio. És el diari, puc? Sí, sí, agafi. Mira, què diu? L'Angelina ha dinat amb el Brad en un restaurant indi. I ara canviem una mica de tema. Se sent jove? O bé. No, és que no és pas vell. La seva companya de fa anys, la senyora Irene, té bones relacions amb la seva mare i amb la seva filla? Irene té bones relacions gairebé amb tothom, mamà.
Digues, com us porteu, Irene, i tu? Normal. Creu, senyora Rieger, que el seu fill i la seva companya, la senyora Irene, s'estima? En Willem li té força por. I esclar que no me'n té de por. Més aviat s'esforça perquè tot es faci a la seva manera, però jo ho respecto i sempre intento sortir-me'n perquè l'aprecio enormement i l'estimo. I vostè també estima la senyora Irene? Sí, podria dir... En algunes qüestions és extremament esquerp i no hi ha manera de treure-li una sola paraula. Podria dir... Però en algunes altres qüestions, en canvi, no gens tinc ni esquerp. En quines? Podria dir una cosa més sobre la meva política escolar? Digui. No la vam tocar gaire. No diria que fracassés del tot. Volia que de les nostres escoles sortissin persones sàvies, formals i cultes. Era la idea principal de la meva reforma escolar planificada. Si es va portar a terme massa a poc, va ser sobretot per culpa d'alguns professors que no eren prou assenyats, ni ben educats, ni eren prou cultes. És fidel a la senyora Irene? Esclar! Quan van dormir junts per darrera vegada? Quina importància té això? Oh, els lectors del Forat del Pany, sens dubte, els interessaria. Deixi'm estar! Demano ferventment als actors que siguin naturals, que no barregin innecessàriament, que evitin la passió, que articulin bé, que s'assenyeixin estrictament el text i, si és possible, que no caiguin en l'exageració. Gràcies. Suposo que no ens deixem res. Puc? Sí. Ja es col·loca entre Rieger i Irene, els agafa per la cintura i els fotografia. Que podem fer un parell de fotos més dins de la casa? Sí, però ben ràpidament, sisplau. Quan l'autor necessita que algun personatge es quedi sol a l'escenari o que tingui lloc una conversa que no poden sentir els altres, busca la manera de treure de l'escenari els personatges que sobren. Shakespeare no patia per això. Els actors senzillament venien d'alguna banda i se n'anaven segons ho necessitava. Avui surten de l'escenari de diverses maneres complicades. Sovint fan veure que han de preparar alguna cosa per menjar. Amb això s'assegura que la seva tornada serà natural. Han estat cuinant alguna cosa i la porten en el moment adequat. No estic segur de si aquesta sortida col·lectiva per fer-se fotos és forçada o no. Sí, ho reconec, necessito que se'n vagin. Afegeixo, però, que és normal acompanyar una entrevista tan important amb fotos dels espais privats. I els habitants hi acostumen a acompanyar el fotògraf, ja sigui per ordenar alguna cosa de pressa o per assegurar-se que els periodistes no us robin res. Bea. És veritat que el poden fer fora d'aquí? Em llogarien la casa, si els donés suport públicament. Es veu que continuaran amb la meva política. No m'ho crec. Segurament això només ho diuen per dir, però no són prou sincers, perquè el que més els interessa és el poder. Vostè ha estat un home fort tota la vida. Aquesta és la seva identitat. I després de tot el que ha viscut, no pot pas rendir-se. Tots intentarem aconseguir-li algun lloc adient per viure. És molt amable, Bea. Bea li fa un petó a Riga. Fa bona olor. És una mica per vostè. Em sembla més jove que quan el veig per la televisió, gairebé no té cabells blancs. No sap com necessito que de vegades m'animin. I si m'arriba una paraula amable d'una criatura jove, bonica, sàvia i culta, m'enforteix el doble. Rieger i Bea es miren una estona fixament. Després Rieger, de sobte, abraça Bea i comença a besar-la. Bea s'allibera una mica de l'abraçada, però més aviat per fer-ho veure. No, aquí no. Vine. Rieger agafa Bea de la mà i ràpidament la porta a la glorieta. Fi de l'acte tercer, intermedi. Fem una petita pausa. No, jo no faria, No, no. Si fem tot seguit per mi millor, Tenim pressa. Tirem millor, no? Sí. Vull quedar. I aquests hi han posat, que hem de lavar per veure... No, que aniré més de pressa. Prenem de pressa, que jo tinc un rodatge. Va, sí. Ara ja estem... Estem en bonda. Estem en feina, ja. Va, l'escena hi ha el jardí de la vila dels Rieger. El mateix dia, una estona més tard. La pluja i el vent han parat. A la glorieta, Rieger i Bea s'abracen i es besen.
no gaire lluny, dorm rere un arbust Oswald. Entra Irene. Vilem! Carinyo! On ets? Vilem! Perdona, ja t'ho explicaré! Què vols explicar-me? Ets un vell verd, un porc miserable, ridícul i vanitós! O més exactament, ets un intent de vell verd! Bé, adéu. Per què et penses que he fet portar el xampany francès? Perquè avui fem 15 anys! He estat esperant a veure si te'n recordaves i per descomptat te n'has oblidat. Però no només això. A sobre em traeixes, precisament avui, i just a la glorieta on vam passar junts tants moments bonics i salvatges! Li dones massa importància, només m'ha fet un petó. I no podia fer-la fora, això és tot. Oswald? Oswald! Se t'està cremant la ceba! Oswald es posa dret, endormiscat, mira al seu voltant, fa una reverència i se'n va cap a la vila. T'adones de tot el que he perdut per tu? El pis! La feina d'estatista, l'empresa escanyolita amb brothers, la família, el pis, el mas, les amigues, el pis, el meu millor amic. Quin amic? No, no el coneixes, el pis. He viscut només per tu i a través de tu m'he amollat a tot. T'he organitzat un entorn harmònic, he acceptat el paper de ser la teva ombra i t'he ajudat de mil maneres possibles en la teva carrera. I submisa, he tolerat totes les teves coses, fins i tot la teva mare. Dius que al centre de la teva política hi ha l'home, però no tens ni idea de què és l'amor. Ets igual de cínic que tots nosaltres. Quins nosaltres? Tots nosaltres! Irene, estimada, perdona, només ha estat una bajanada. Hi ha alguna cosa de la darrera escena que em molesta. No sé què és exactament. Es desvia de la poètica de l'obra? És banal? És molt plana? Molt paròdica? Poc paròdica? O al contrari, molt patètica? Però què he de fer si no ho sé escriure millor? T'ho has mirat? El què? Els papers que et van donar l'Albin i jo. No, encara no. Aquí el té, professor. Ha vingut el missatger amb decret de trasllat. Es veu que des d'avui viu aquí de manera il·legítima. Li han assignat un estudi supletori. On? En algun llogaret amb 100 verstes d'aquí. No? És una pena que vostè hagi sigut tan inflexible. Es podria haver fet alguna cosa. Ara ja és massa tard. Anirem a casa de Blasta. Perdona'm, pare, però l'Albin i jo n'hem tornat a parlar. Ho hem ponderat tot i finalment hem arribat a la conclusió que no seria una bona solució. Ni per tu ni per nosaltres. Estaríem molt justos i aviat ens posaríem nerviosos. A la Susana li podrem posar una habitació, no sé, una llitera, un parell de dies a la cuina, però l'àvia on la posem? Al poble estaràs més tranquil. Ai, què donaria jo per tornar a viure al camp? A cremar la ceba! Què m'he de fer d'això ara? Llença-ho, mare. La paella també? O la fregues o la llences també. On és la Irene? Ha marxat. On? No ho sé. L'hem d'esperar per sopar? No ho sé. L'Albin i tu us quedeu? Anem a veure els pares de l'Albin. A sopar? Sí. I on és la Susana? Fa un moment que era aquí. No ho sé, mare. Que ha anat a la discoteca. És possible. Però haurà deixat l'ordinador. Sisplau, deixa de fer preguntes, mama. Perdó, però suposo que l'hauré de llançar. No està tan malament. El què? L'entrevista. Només pensava en dones. És el titular principal de la primera pàgina. No creu en l'amor, però és molt sensual. Assegura la seva mà actual. No se sap si és fidel. És el d'avui? El de demà passat. Però quina bestiesa és aquesta? Almenys hi ha l'entrevista sencera. No, les parts polítiques no hi són. Però per què dimonis el va deixar entrar? Recorda el que Tony Blair li va dir una vegada. Si no els contestes, es contesten ells mateixos. Quin poca solta. Realment no em sé imaginar un punt final més idiota per la meva carrera política. T'hauries de mirar la nostra proposta, és del teu interès. Oi que sí, Albin? On anirem? A Cala Blasta. Però iaia, per favor, quines idees que tens. No cabríeu a casa nostra. I Albin i jo tenim la nostra vida. No podem sentir tota l'estona les teves preguntes. I on posaríem el teu llit? Qui cuinaria per tots? La Susana aviat es portarà un xicot i llavors què? El pare necessita un despatx, rep periodistes... No, no, ho descarto totalment. Tu miraràs? Irene ha volgut saltar des de les roques. Des de quines roques?
I ha saltat? L'han retinguda. Gràcies, senyora Bloc, i sisplau, vigili-la. Ho faré. És veritat, el pis sí que té bastants metres quadrats, però la disposició interior és tan desafortunada que l'Albin i jo, que de dos per tres, ens topem l'un amb l'altre. I se sent tot. Encara sort que l'Albin no és gaire xerraire. Un té por d'anar fins i tot al lavabo. Oi, Albin? Comença a provisquejar. Llegeix-t'ho. Anem. Bé, Víctor, amb un paper a la... Perdó, professor, però ha arribat una oferta interessant. Intervenir en una visita guiada ben original. Vostè explicaria anècdotes de la seva vida, de quan era canceller, de tant en tant alguna cosa picant sobre altres homes d'estat. Això s'alternaria amb alguna cançó de moda. Podria venir-hi també la senyora Irene. En una empresa així caldria un esteticista. Tots plegats anirien en un microbús. Sí, ara. I de qui és la proposta? Oh, de la Show Travel Tourist Agency, Beprec, Einhorn, Escanyolit and Brothers, Canca Senior i Associats. No contesti, almenys per ara. I què farem? Anirem tots al poble. Passarà demà a mirar-se a la casa? Disculpi'm, professor, però jo crec que seria més assenyat que visités urgentment el viceprimer ministre Klein. Oh, si el rep o li escrivís. Si no, ens amenaçaran noves complicacions. Un ha de tocar de peus a terra. Quina mania amb això de tocar de peus a terra? I anirà demà a veure la casa? Em perdó. Tinc una nova feina al govern i donaria una impressió molt poc seriosa si el primer dia ja em disculpés. El sopar és a taula. I tu què faràs, Oswald? Jo aniré a casa Regulin. Tindré cura de la seva llar com una mestressa de casa. Doncs aneu-vos amb tots a Cals Regulin i després al diable. Reifer treu la paella de les mans de l'àvia i colpeja el cap d'Oswald. Estàs bé? Vine, no et quedis aquí adormit. També m'agraden els escenaris buits. La qüestió és quanta estona poden estar-s'hi. He observat que a la primera fase generalment no passa res. Els espectadors s'esperen. A la segona fase s'inquieten perquè no saben què ha passat. A la tercera fase comencen a contestar lleugerament perquè entreveuen una mena de confusió en l'obra que no són capaços d'explicar-se, perquè no acaben d'entendre que no s'hi continuï actuant si no s'ha baixat el taló. I a la quarta fase la gent comença a marxar o a riure. Però principalment, un escenari buit té un contingut particular, un missatge. És la buidor del món condensada en uns minuts. Una buidor buida fins a tal punt que calla fins i tot sobre si mateixa. L'escenari s'enfosqueix lleument. El vent s'enforteix i la pluja s'espesseix. Lentament ve Rigger Chop. La pluja li regalima pels cabells i per la cara amb petits rierols. Al seu darrere hi ha Hanus, que du una estatueta de Gandhi. Sé que aquesta estàtua és important per a tu. Li va agradar molt a Mao Tse-tung quan va venir de visita. Te la deixo. Me'n faig responsable. Que em tanquin. Moralment és teva. Vilem! Vilem! On ets? Tenim ous i cireres fresques. Surt Rigger amb una branca d'un arbust sobre les espatlles. I des d'un altre es veu Hanus amb l'estàtua de Gandhi als braços. És aquí, senyor. En nits com aquesta, fins i tot les criatures nocturnes tremolen de por i les feres s'amaguen al cau. No em queixo de vosaltres, elements! A vosaltres no us vaig donar el meu regne. Colpegeu-me, si us agrada. L'estat és aquí, per al ciutadà, i no el ciutadà per a l'estat. Sóc una persona que han ofès més que no pas jo hagi ofès mai a ningú. Plou! Escrius poemes? S'està mullant. No hi diu res al cap, senyor. Aquí a prop hi ha una cabana. S'hi pot aixoplugar de la tempesta. Tens raó, noi. Porta'm a la cabana. Bufeu vents fins que se us esberlin les galtes, que colpegi el tro i esclafi la terra rodona. Rebenta natura i mata la sement de la qual neixen els ingrats. Dóna-li un càrrec a un gos i es convertirà en senyor. L'usurer vol veure penjat el trampós. Vestidures i abrics de pell ho tapen tot. Cobreix el crim d'or i la justícia s'hi trencarà les banyes. Vesteix-lo de parracs i un bri en mans d'un pigmeu el travessarà. Aquesta fotesa té sentit. Naixem plorant. Tan bon punt com fem un glob d'aire ens posem a cridar i a plorar.
Tot el nostre món és un gran escenari de bojos i per això plorem quan naixem. Menys estat! Has dormit bé? Per quin diari treballen? Que em donaria una mica més de canyella? Em vols tu també, el vin? Aniré a Cal Regolim. Menys estat. No he vingut a gorrejar ni a retenir-lo. No hi du res al cap, senyor! No vull cap manta. Va ser just sota l'Acròpolis. No estic cansat, mare. Ens és igual que pensis de nosaltres. No estic cansat, mare. No vull cap manta. Va ser just sota l'Acròpolis. No té res al cap, senyor. Ets molt amable, Irene. No he vingut a gorrejar ni a retenir-lo. M'agrades, el vin. Aquesta agitació lleugerament fantasmagòrica o onírica, formada per diferents rèpliques d'escenes anteriors, escollides de manera més o menys casual, de variants o petits disbarats, l'anomeno per mi mateix ballable i la col·loco una mica abans de la fi de l'obra. Potser allà on hauria d'estar la catarsi. Què és això? El presagi d'una nuada o desenllaç final de l'acció? La metàfora del caos del món o del caos en l'ànima del protagonista principal? Pura manifestació de picardia de l'autor? Producte de la lògica dramàtica? Mala intenció i prou? Segurament tot alhora. Els personatges reprenen l'acció. Dins el silenci comença a sonar una versió rock de l'Oda a l'Alegria. Tots comencen a balancejar-se lleument o a moure's al ritme. La música puja de volum, el ball és cada cop més lluny i al final prou salvatge. Llavors la música de sobte s'atura. Tots els personatges, excepte Rigger, en silenci, desapareixen en totes direccions. Ara estic pitjor que quan estava pitjor. Entren el guàrdia primer i el guàrdia segon. Vingui amb nosaltres, professor. A on? A la caserna. Per què? Per donar-nos una explicació. No us penso explicar res. Sí que ho farà. Què? Em fas el teu presoner? Vaig néixer per ser bufó de la fortuna! Tracteu-me bé! Hi haurà rescat! Et besaré el borinot, porquet meu! Un altre cop, sisplau. Et besaré el borinot, porquet meu! No les ha cremades! Porteu-me un metge! Maleïdes cartes! Tinc el cervell ferit! Fastigosa la senyoreta Canca! Oh, Déu! Tot d'una arriba corrents al vin completament nu. Travessa corrents l'escenari i se'n va corrents cap a la vila. Fi del quart acte. Cinquè acte. A l'escenari es veu el jardí de la vila dels Raiga. Un dia més tard, al voltant dels mobles de jardí hi ha unes quantes maletes grans i l'estàtua de Gandhi. Recolzat en una maleta, a la vista dels espectadors, hi ha un quadre, el gran retrat de Rigger que apareix en el primer acte. Sobre una maleta es veu Rigger. Torna a tenir els cabells grisos, potser encara més grisos. No va empolvorat, fa una impressió de decrepitud, abatiment, especialment en contrast amb la seva aparença elegant del quart. Com estàs? Em cauen els pantalons. Et deus haver primat. Segurament. No vols pas un te amb rom? Avui no. Vols que culli unes quantes cireres pel viatge? Com vulguis, mare. Recollim també el celler? No ho sé. Primer ens vindran a buscar nosaltres i després recolliran les maletes? Sí, suposo, segur. O primer recolliran les maletes i després ens vindran a recollir nosaltres? Potser, suposo, no ho sé. Ho han venut. Què han venut? La vila i el jardí. De debò? L'estat ho ha venut? I tenia dret? I aquí? El viceprimer ministre Klein. Almenys estarà en mans conegudes. Entra Blasta, que du els braços al vin, tot nu. Estava prenent el sol sota els cirerers i s'ha quedat una mica embaldit. Posa'l una estona al foc. Però si ja té 5 viles, per què en necessita una altra? Què volien de tu ahir? Res, explicacions. Van ser educats? Sí, suposo. Segurament, vés a saber, suposo. Arriba Irene coixejant. Irene, estava preocupat per tu. Mira que sóc beneita, eh? Què em passa amb tu? Perquè sempre t'ho perdono tot.
Perquè avui no em surt res bé. Per què faig malbé la meva vida amb tu quan podria estar també amb... Com es diu? O amb... Sort encara que ha acabat així. L'amant de l'excanceller intenta seduir el nostre redactor. Hi ha una foto del periodista agafant la senyora Irene de la cintura. No hauries d'haver deixat que et toqués. És culpa teva. Ai, vés a pastar fam, iaia. Els va signar alguna cosa? No sé, suposo. Segurament. Vés a saber. Sí, suposo. I què? L'expedient de la reunió era innocent. Resultava difícil negar-m'hi. Ho vas escriure de la teva mà? Només la signatura. Amb la teva lletra? Sí, sí, només va ser una explicació. Vaig signar que m'havien interrogat. I és veritat, quin problema hi ha? Era pensar en tots vosaltres. De tota manera, vés a saber quines armes tenen aquests borinots encara en la reserva. Quins borinots? Ve Oswald de la vila amb una caixa de cerveses i la posa a prop de les maletes. On és l'equipí, Codo? Ha anat a fer una partida a Cal Regulin. Entra Susana, que porta una motxilla a l'esquena. Papà, Gerard ens convida tots a casa seva. I aquest Gerard qui és? Un francès. Quin francès? És representant de l'empresa Smith, Brown, Stapleton, Bronson, Staunton, Inc. Té una casa molt bonica. De què el coneixes? És la meva parella. Donaré l'adreça al cotxer. No sabia que tinguessis parella. Hi ha moltes coses que no saps, papà. Hello? Yes, yeah, everything's okay. I'll see you soon. Bye. Quins borinots. Aquí el viceprimer ministre hi té uns grans plans. M'ha fet el seu assessor. Però potser no sigui la seva darrera paraula. Ha quedat lliure el càrrec de secretari. La nova direcció té un programa molt bo. Vol rebaixar la càrrega fiscal i alhora augmentar certs impostos. En molts aspectes segueix els projectes de vostè. Per exemple, vol centrar-se en l'individu. Ell viurà aquí? Viu bé on s'està i no vol traslladar-se. Aquest lloc el tindrà per fer negocis. Arriba clar. He intentat fer-los treballar més de pressa, el jardí viceprimer ministre. Gràcies, Víctor. Treballo bé amb vostè. Salutacions cordials als altres. Hola, Guillem. Hola, Irene. Salut, Blàstic, et felicito. Ah, em sap greu que hagueu d'anar a un poble. Però no es podia ajornar més aquesta construcció. Només estareu a 100 verstes d'aquí. Heu anat a fer-hi una ullada? El paisatge és bonic i cabeu tots. He vist que els cotxers ja us esperen. Preferim anar a Cal Gerard, que és un conegut de la família que té una casa molt bonica. Bé. És el de Smith, Brown, Stapleton, Bronstein and Stossinger Inc.? No ho sé segur, però tinc la sensació que li trobaran alguna pega. Es veu que hi ha hagut algun tripijoc amb béns immobles, evasió d'impostos, etc. Aquest matí me n'ha informat Canca. El pedòfil? No li han demostrat res. Ara és director general de la policia. Puc avançar-vos els meus plans? Perdona, Blàstic, però saps que m'han estat interrogant tota la nit? La gent de Canca? Suposo, vés a saber, segurament, suposo. Puc avançar-vos els meus plans? Perdona, Blàstic, però no t'estranya que vinguessin per mi precisament ahir? I avui les calúnies al forat del fan? Ho preguntaré demà al general Canca. No em diguis que és general aquell home. Li hem hagut de concedir el càrrec corresponent perquè si no, no tindria prou autoritat després del que li va passar amb aquells babaus. Puc avançar-vos els meus plans? Crec, viceprimer ministre, que ens interessarà molt a tots. Ho té molt ben pensat. Bé, aquí on ara hi ha un jardí no lucratiu, hi posarem un centre social i comercial d'estructura mitjana. Hi haurà 3 cinemes, 5 botigues, un saló de massatges, una barberia, una boutique, la redacció del forat del pany, una carnisseria, una benzinera, una sala de ball, un taller de tatús, un cinema, una botiga d'antiguitats, una carnisseria, la redacció del forat del pany i 3 restaurants, fins i tot un de tailandès. Allà, a la finca adjacent, hi muntarem un casino. Tot plegat anirà d'acord amb l'esperit de l'època, sí o no, Víctor? Jo diria que tot plegat anirà d'acord amb l'esperit de l'època, i tant! Tinc un bon paio per dirigir la sala de billar, es diu l'Epicòdof. I finalment allà, a la vila, hi haurà un club eròtic modern. El que m'interessa és que el recinte continuï viu, i si durant el dia l'atenció pública es fixarà bàsicament en el centre social i comercial, a la nit agafarà el relleu la bonica vila, que per descomptat reconstruirem una mica. Parteixo del principi que anomeno menys estat, i per això vull llogar l'empresa a un amic sense cap càrrec polític, és a dir, una persona completament privada, que dins d'aquest àmbit ja fa temps que s'ha guanyat un gran renom i té una enorme experiència en molts països. Centenars de nenes ucraïneses li estan molt agraïdes. Et refereixes a l'oncle de Canca? Però no fotem! És igual de qui és oncle! Sé que no m'incumbeix ficar-m'hi, però no es podria ser més moderat. Gràcies. És igual de qui és oncle.
I tu què faràs? Ja tens alguna cosa emparaulada? Ja saps que no és fàcil. He dedicat tota la meva vida exclusivament a la política. Tinc una idea. No voldries pas fer d'assessor del meu assessor, Víctor. Assessor? Sí. Del teu assessor? Sí. És a dir, assessor de l'exsecretari, del meu exsecretari? Ma, seria una llàstima que les teves experiències caiguessin en un sac foradat. Tu hi entens de política, si t'hi has dedicat tota la vida. Potser si haguessis col·laborat més, podries estar més amunt, però de fet, val més això que estar ficat fins al coll en els fems i avergonyir-se la resta de la vida per alguna petita porcada íntima que vas escriure fa 20 anys i que ara el forat del pany està a punt de publicar. Saps perfectament que la Comissió Interministerial per a la Història, és a dir, la comissió de la senyoreta Canca, té tants forats com un sedàs. Acceptes, doncs? No ho accepta. I què, doncs? M'ho he de pensar. Però què coi t'has de pensar, a veure? Què coi t'has de pensar, a veure? Què coi t'has de pensar, a veure? Tot és fàcil dir-ho, Janus, que no tens família. No podem esperar que l'Albina ens mantingui a tots? Ja és aquí. Creus que va ser correcte haver signat aquella declaració? Sí, deixa'm en pau, cagueta! Ja que es treu de la butxaca un paper greixós, se'l mira. Després fa fotografies. Molt malament, Jack. Fatal, el que vau fer amb l'entrevista. No és culpa nostra. Ho va redactar el nostre nou art director / manager, el Canca Júnior, i la nova agent de relacions públiques, la Canca Sènior. Bon dia, viceprimer ministre. Als nostres lectors els interessaria saber si el nou govern segueix el mateix programa que el de l'ex-canceller. D'ara endavant volem enllaçar amb tot allò de positiu que hi va haver a l'època anterior i alhora allunyar-nos de tot allò tan nefast que hi va haver. Queda clar, oi? Molt ben dit. I quin és l'objectiu principal de la seva política? L'Estat és aquí per al ciutadà, no el ciutadà per a l'Estat. Volem que aquest país sigui un lloc segur per a les persones lliures i cultes, i no només per elles, sinó també per a les famílies. Bravo! Acaba de jugar-se-la a tots els seus enemics, viceprimer ministre. Ai que sí, Víctor. També crec que avui estic en forma i que els he embolicat el cap de mala manera. Puc preguntar-li, senyor Rieger, a vostè també una cosa? Digui'm. És veritat que la seva companya de fa molts anys, l'esteticista Irene, l'ha abandonat i que vostè té una nova amant, un estudiant de doctorat? No, perdoni, però no penso fer declaracions sobre aquest tema. Tampoc no contestarà la pregunta sobre per què no farà declaracions? No en faré. Ens pot explicar, doncs, per què no pensa contestar la pregunta sobre per què no farà declaracions? No puc. I tampoc no pensa aclarir la qüestió sobre per què no farà... Però escolti, si jo he tornat amb ell. Aquest cop hem d'anar amb compte de no signar res. Quins borinons. Oswald treu de la caixa de cerveses que ha portat fa una estona una ampolla. L'obre, beu i després se'n va amb l'ampolla a la glorieta i seu de manera que quasi no se'l pot veure. I una cosa més, professor. És veritat que està considerant acceptar el lloc d'assessor? L'ex-canceller no vol abandonar la vida del govern. Acceptar el lloc d'assessor de l'assessor. El viceprimer ministre Klein vol construir a l'antiga vila del govern un recinte per al gran públic, però l'antic habitant, l'ex-canceller Rieger, li fa molt bé els plans perquè no vol anar-se. Acceptar el lloc d'assessor de l'assessor de l'assessor de l'assessor de l'assessor del nou canceller? Soc viceprimer ministre, no canceller, de moment. Miri, Jack, un sobretot s'ha de preguntar a si mateix què pretén fer en aquesta vida. En el meu cas, avui només hi veig dues opcions. La primera, a partir d'ara viuré només del passat, sempre recordant, tornant-hi un cop i un altre, analitzant el passat, explicant-lo i defensant-lo un cop i un altre, comparant-lo amb el que hi ha ara, subratllant tot el que era millor llavors. Això voldria dir dedicar-me plenament a traçar les meves petjades en la història, consagrar-me als meus antics mèrits, al meu propi record i al monument del nostre pas pel món. Si trio aquesta actitud, però, puc acabar convertint-me en una figura prou fosca, en algú que no fa res, que es manté al marge de l'acció i de la història, un home que només sap mal parlar i calumniar, recordar els personatges cèlebres que va conèixer i riure's àcidament de tot el que ha vingut després d'ell. La conseqüència? Tothom acabarà pensant que no sóc res més que un vanitós amargat, que ha escopit a la cara d'una oferta generosa, una oferta d'ocupar un càrrec en el qual podria utilitzar les meves experiències per fer una feina valuosa pel país. I aquesta, Jack, és, doncs, la primera opció que tinc. Però encara n'hi ha una altra. Perdona, Vilem. Si mai necessites res de mi, ja saps on trobar-me. Gràcies per tot, Janus, però tinc la sensació que ara no sols serà millor per a mi, sinó per a tu també, que no ens vegin sempre junts, com si fóssim una parella de germans siamesos. Doncs, adéu. Però tinc una segona opció. Demostrar a tothom que el servei al meu país és molt més important per a mi que el meu prestigi personal. M'he guiat d'acord amb aquest principi tota la vida, ja.
I no sé per què ara me n'hauria de desdir per una fotesa com la d'ocupar un càrrec una mica més baix que el que he tingut fins molt, durant molt temps. El més important és el que un fa realment per al proïsme i també quina és la seva influència real. La qüestió de quina funció ocupa o quin és el nom del seu càrrec és secundària. Vivim en una democràcia, Jack. I en una democràcia és absolutament normal i habitual que la gent ocupi diferents càrrecs i que després els deixi. No tinc raó, Blàstic. Pot passar. Guilhem. Què, bonica? T'enganyes. T'enganyes massa tu mateix i més del que puc suportar. Jo mateixa t'ajudaria a netejar els fems al poble i aguantar qualsevol borinot si sabés que ets un home com Déu mana i que tinc prou motius per respectar-te. Me'n vaig. Me'n vaig per sempre. Tu mateix. Busca't les pinces de la roba, posa't la manta a tu solet i fes-te el te amb rom tu sol. O que t'ho faci tot la vea. Adéu. Irene s'acosta enèrgica a Rigger, li treu del cap la gorra amb la inscripció I love you, la llença, agafa dues maletes grans i se'n va. Tornarà. Fins ara sempre ha tornat. No sé si seria millor que Irene tornés o bé que abandonés Rigger definitivament. Sigui com sigui, havia de passar, o si més no, s'havia d'insinuar durant el curs de l'hora. Això vol dir ara o en els minuts següents. Després, un cop acabat l'hora, ja no hi ha res més. El seu món s'acaba amb el taló abaixat i només queda la nostra impressió, els nostres comentaris, el nostre record, la nostra alegria o avorriment. Però esperar a veure què decideixo no em ve de gust, tampoc. Així que deixo la qüestió oberta. No sóc ni el primer ni el darrer autor que deixa algun tema obert. No perquè ho vol, com li agradaria fer-ho creure, sinó perquè no sap què fer. I una cosa més, Jack. Pensi que el sol fet que la nostra civilització actual sigui global presenta infinites conseqüències en l'esfera política. Una d'elles és que creix la influència dels experts, especialistes i coneixedors. Perquè cada cop és més difícil que un polític d'alta esfera ho sàpiga tot i tingui una opinió sobre tot. Per tant, creix inevitablement, i dia rere dia també, la importància i la influència dels assessors, així com la dependència dels polítics en ells. És a dir, qui, en el fons, calcula com disminuir la càrrega fiscal? Qui decideix quants milers de funcionaris cal acomiadar per tal de rebaixar els càrrecs en el govern? Qui determina quants caces que ofereix el general Kanka faran al nostre país un lloc segur? Els assessors? I d'on poden conèixer amb certesa els assessors tots els processos? Dels seus assessors? En resum, goso dir, Jack, que en la funció d'assessor d'un assessor tindré potser més influència en la realització dels meus ideals que no pas la que tenia en el meu càrrec anterior quan m'aclaparaven moltes obligacions purament protocolàries que complia a costa del meu objectiu polític principal, que era l'individu. Diuen que vostè ahir va rebutjar donar el seu suport al nou govern. No està això en discordança amb el seu actual esforç? Amb el seu actual esforç per convertir-se en assessor de l'assessor del viceprimer ministre? En canvi, de la seva posició té a veure amb l'interrogatori d'ahir a la nit? I no té a veure, per casualitat, amb uns documents que aquests dies van aparèixer a la Comissió Interministral per a la Història, l'anomenada Comissió de la senyoreta Kanka? Quan a l'interrogatori només es tractava d'unes quantes explicacions normals i corrents, i quan els documents eren falsificacions. Però això no té cap importància. L'important és que vull servir aquest país en el punt en què més ho necessita i en què més servei li puc fer. La política és servei. Volem una família culta. Visca el creixement. Es tracta del futur. Bufeu vents fins que se us esberlin les galtes. El món és només un gran escenari de bojos. Em cauen els pantalons. Escap. Guilhem, ha estat un dels discursos més equilibrats que mai t'he sentit fer. No has sobrevalorat cap assumpte, ni has infravalorat res. No et sembla, Blasta? Parles massa, Alvin. Alvin té raó, Guilhem, ha parlat com un home. Exactament, això era el que volia dir, viceprimer ministre. L'assessor de l'assessor ha parlat com un home. Encara que potser ha sobrevalorat una mica el rol d'assessor de l'assessor. Sens dubte, viceprimer ministre, els assessors dels assessors no tenen un paper tan important, si més no, en aquest país. Diria que els que més influeixen en la política de l'Estat són els
ministres. Tot i que el més influent en el futur hauria de ser el canceller. Què en diu, senyora Rieger? La carrossa espera! L'àvia agafa el quadre de Rieger, Blasta i Alvin agafen cadascun dues maletes i tots marxen. Jack també se'n va, però encara fa les últimes fotografies. Vine a veure tot això quan estigui enllestit, Guilhem. Sempre t'han agradat els clubs eròtics. Recordes Bangkok fa 15 anys? Adéu, casa. Adéu, jardí. Adéu, glorieta. Rieger agafa de terra la gorra amb la inscripció I love you, se la posa, però de seguida se la treu dramàticament mentre fa una reverència cerimoniosa a Klein. Després torna a posar-se la gorra, agafa els braços l'estàtua de Gandhi i se'n va. Pel jardí ve corrents Knobloch i ja des de lluny crida Klein. No vol pas els troncs dels cirerers per a la xamaneia? Cremen de meravella. Porta'm en un carro a la vila. A quina d'elles? Per exemple, aquella on vivia el francès, aquell que avui can cada portat del país. De la glorieta emergeix endormiscat Oswald amb una ampolla buida de cervesa a la mà. Han marxat. M'han oblidat. Em jugo el que vulgui que el senyor ha tornat a deixar-se l'abric de pell i només va amb l'abric lleuger. I la vida fuig i un ni sap com. M'estiraré. Ja no tinc gens de força. Segur que el senyor ha marxat sense l'abric de pell. Tot acabat. Tot. Un amic em va aconsellar que l'obra acabés aquí, com l'or dels cirerers de Txèkhov. Però a mi em sembla que encara hi ha d'haver alguna cosa més perquè l'obra quedi completa. Així que li demano disculpes al meu amic, assessor. No té fred, viceprimer ministre? Una mica. Segurament agafaré l'abric de pell. Que busca algú. A vostè. I què desitja? Em signaria el llibre dels seus discursos? Es refereix al que ha sortit avui? Sí, la democràcia, la llibertat, el mercat i jo. Doni-me'l. Sap què em va dir mentre preníem un còctel Molotov? Flàstic, mai no rebutgis signar un llibre teu. És fantàstic que l'home ha de ser l'objectiu de la seva política. Gràcies. No hi ha de què. Escac i mat. Ve a besa tímidament Klein a la galta. Gràcies als actors per no haver fet ganyotes. El teatre agraeix als espectadors que hagin tingut apagats els mòbils. La veritat i l'amor han de veure-se sobre la mentida i l'oli. Encenem els mòbils. Bona nit i deixo somnis.